Penso que un mestre artesà és un artesà que després d'anys de formació i d'ofici al taller està preparat per desenvolupar la seva tasca a la perfecció. A nivell administratiu em va donar el carnet, crec que va ser el 2010. A nivell personal, penso que em puc considerar mestre artesà des del moment que els problemes diaris del taller els dominava jo i no pas ells et dominaven a mi. Mira, amb el dia a dia, el Manel Diestre del dia abans era el mateix Manel Diestre que el dia després, no? No obstant, a nivell sentimental, el fet de que els col·legues valoressin la meva feina em dona una certa satisfacció. El procés administratiu consta amb una normativa que existeix. Consisteix en que una associació d'artesans o una entitat et presenti a mestre artesà. Has de presentar un dossier amb la teva tasca que has desenvolupat durant els últims 15 anys i després passes amb un comitè de selecció que t'atorga o no t'atorga el carnet de mestre artesà. Bé, l'Associació de Ceramistes de Catalunya és una associació que em fa l'efecte que compleix aquest any el 26è aniversari. És una de les associacions més importants de Catalunya i per mi va tindre molta importància perquè va ser l'associació que em va presentar per la carta de mestre artesà. Penso que sí. De fet, els meus socis Joaquín Toribio i Jordi Salvador van crear fa temps l'Escola de Ceràmica Sot, que va donar classes de ceràmica durant 4 anys. Posteriorment van donar classes a l'Escola d'Adults Pegaso i durant el transcurs de la nostra vida laboral han passat alumnes de l'Escola Llotja o del Treball que feien les 60 hores de pràctiques que exigia per poder tindre el títol de ceramista. Bé, en un principi, als començaments, vaig ser autodidacta. Posteriorment, em vaig formar amb els tallers o les escoles de Teresa Gironès, de la Dolors Ros de la Bisbal, Angelina Alòs, entre uns altres. Després ja em vaig matricular a l'Escola Llotja i em vaig treure el títol de graduat en arts plàstiques. En un principi ho veia a molt llarg plaç, perquè per circumstàncies de la vida primer em vaig dedicar al món administratiu de comptable. Posteriorment vaig fer graduat social i em volia dedicar al dret laboralista. Més tard, l'empresa on treballava em volia portar a Itàlia i vaig estudiar comerç exterior i per fi, per circumstàncies de la vida, al final vaig poder dedicar-me a lo que veritablement m'agradava. Vaig aprofitar aquells anys abans de dedicar-me a la ceràmica per formar-me, la qual quan van començar ja no vaig començar de zero, sinó que ja d'alguna forma tenia uns coneixements previs que em van ajudar molt a que funcionés el taller des del començament.